Les 8, bon vespre. Benvinguts al Comarca Informatiu de Televisió del Ripollès. És el moment de saber què ha passat a prop de casa. Les pèrdues de l'abocador comarcal més a la vora de desaparèixer dimecres 20 de setembre del 2023, titulars. La nova planta per tractar els lixiviats de l'abocador del Ripollès es construirà a partir de l'octubre. Suposarà una reducció en el cost del tractament d'aquests residus. S'estudia instal·lar-hi plaques fotovoltaiques. L'Agència Catalana de l'Aigua estudia ampliar les mesures de restricció en el consum d'aigua del sistema Ter-Llobregat. Les pluges dels darrers dies no han capgirat la situació. La Fundació MAP presenta els lots de Nadal sota el títol Grans històries per compartir aquest Nadal. L'objectiu final és generar llocs de treball estables per a persones amb discapacitat i en risc d'exclusió social. El Can de Bànol i l'Obadassenc s'enfrontaran en derbi aquest cap de setmana. El primer gran partit del Ripollès arriba a la segona jornada de Lliga i amb dos equips amb objectius ambiciosos. El ple del Consell Comarcal del Ripollès d'aquest mes de setembre ha aprovat l'estudi de costos i el rendiment dels serveis públics per al manteniment de l'antic abocador, l'abocador de les Lloses, que ha d'acollir ara una planta de tractament dels lixiviats. Les obres estan previstes que comencin el mes que ve, el mes d'octubre, i tindran un cost aproximat d'€1.400.000. La construcció d'aquesta planta permetrà reduir un terç el preu dels tractaments dels lixiviats que fins ara es feia a Barcelona. El pròxim 1 d'octubre està previst que iniciïn les obres de la segona fase de l'antic abocador comarcal, l'anomenat Ripollès 3, amb la construcció de la planta de lixiviats. Unes actuacions que permetran un tractament directe dels residus amb l'objectiu de reduir el cost que suposa tractar-los. Fins ara els lixiviats es transportaven en unes plantes especialitzades a Barcelona amb l'encariment que suposava haver de transportar-los amb un preu aproximat de 80 euros al metre cúbic. Amb la nova planta està previst que aquest cost es redueixi un terç. Bé, bàsicament la construcció d'aquesta depuradora, no?, que bàsicament tractarà els lixiviats, ens permetrà un estalvi molt important en la gestió que fem a dia d'avui d'aquests lixiviats. Pensem que s'ha fet una aposta ja des de fa la legislatura anterior molt important per poder reduir el cost que ens suposa aquesta gestió d'aquests lixiviats. Potser d'aquí uns 10 mesos aproximadament ja la tindrem acabada, i això el que suposarà és que, a part d'una gestió directa dels lixiviats que podrem fer nosaltres des del nostre propi abocador, a més ens comportarà un estalvi econòmic a tots els ajuntaments de la comarca. L'acord a l'estudi de costos i el rendiment dels serveis públics per al manteniment de l'abocador ha estat aprovat al ple del Consell Comarcal d'aquest mes de setembre amb els vots a favor dels grups d'Esquerra, la CUP i PSC, i amb les abstencions de Junts, Aliança Catalana, Més i Independents pel Ripollès. La construcció de la planta de lixiviats tindrà un cost que rondarà el 1.400.000 euros, finançats principalment pel Consell Comarcal. Són unes obres valorades, en principi, una primera fase d'un 1.400.000 o 1.500.000, i que, bé, sí que tenim uns ajuts de l'Agència de Residus i una mica també d'un pla d'obres, però bàsicament no ho haurem d'entomar des del Consell Comarcal. Per tant, serà a base d'un finançament que nosaltres agafarem i que nosaltres pensem que en 5 o 6 anys doncs, el podrem ja eixugar. L'execució ve acompanyada d'un increment del 8% de la taxa de residus als ajuntaments de la comarca, però es preveu que a llarg termini acabi sent un estalvi. A més, també s'estudiarà poder instal·lar plaques fotovoltaiques en una aposta per la sostenibilitat. Prudon vol posar l'accent en els nuclis de la vila. Una de les grans preocupacions és la millora de la seguretat a aquest punt, i per això l'Ajuntament vol comptar amb la figura del que bategen com a agent rural. Una altra de les línies prioritàries és també l'arribada de la tecnologia als nuclis.
L'Ajuntament de Camprodon vol implementar la figura de l'agent rural municipal durant aquest mandat. El regidor de Governació, Ramon Serrano, ha detallat que es farien pro d'augmentar la seguretat als nuclis del municipi, una preocupació que ha augmentat en els darrers anys i a la qual li volen donar resposta. Més del 90% normalment són segones residències i avui en dia, amb la por que s'estabilitza de cara a la premsa, tot el que se dona sobre ocupacions i robos, doncs funcionament de la vigilància i dels Mossos d'Esquadra perquè tot això estigui en situació de seguretat. Per tal de posar en marxa el nou agent rural, també caldrà comptar amb un vehicle especial per poder accedir a tots els masos dels nuclis. Sovint, les carreteres per accedir-hi no es troben en les millors condicions i això provoca que amb els vehicles que es disposa sigui difícil poder-hi arribar. Són punts determinats de la nostra població que estan bastant apartats, que els camins són de terra, moltes vegades formigonats, però no són bones condicions. Llavors, un vehicle normal i corrent, per exemple, com un vehicle que ara disposen els vigilants, no es pot arribar. Moltes vegades s'ha de fer servir el camió de la brigada per poder seguir. Una de les altres prioritats del mandat pel que fa als petits nuclis de població és que disposin de tecnologia. Després de l'arribada del 4G a Beget, l'intenció és continuar treballant perquè puguin disposar de les mateixes facilitats que qualsevol altre veí de Camprodon. Tot el sistema de la gent que ve a fer turisme, que és molt important. Llavors, principalment és això, però una de les coses és, per exemple, si et passés qualsevol cosa. No tenir cobertura avui en dia per un accident, pensa que no tenim les típiques accessos a cabines telefòniques i tot això. I això determina que també, de cara a la gent que pugui venir aquí a Font-rubí, Camprodon, o Beget, o Bolòs, o Salarsa, puguin inclús treballar, teletreballar des de casa. Camprodon compta amb 10 nuclis com Bolòs, Cavallera, Creixent d'Urri o Salarsa. En la que es queda, les precipitacions que hi ha hagut darrerament a la comarca han estat molt menors i l'episodi de sequera continua actiu al Ripollès com a part de tot el sistema de la zona Ter-Llobregat. Per aquesta raó, per aquesta incidència que tenim, l'Agència Catalana de l'Aigua està estudiant ampliar les mesures restrictives d'aigua, però sembla que es poden aplaçar una mica més el que estava previst i ara, si no hi ha canvis, diuen que entrarien en marxa al desembre. Si no hi ha canvis i comença a ploure en breu, les restriccions per sequera faran una passa més al Ripollès a principis de desembre. Això suposa un endarreriment del que tenia previst l'Agència Catalana de l'Aigua, que comptava endurir les mesures a mitjans de novembre. El Ripollès forma part del sistema Ter-Llobregat. Les esperances estan posades ara a bon mes d'octubre, on, tot i que encara queda, s'espera que sigui més humit de l'habitual. Les pluges de la primavera han permès guanyar unes setmanes de marge, però del tot insuficients per revertir la situació dels embassaments. En el sistema Ter-Llobregat, quan parlàvem al maig, a principis de maig dèiem que entraríem en emergència al setembre, ara ja podem parlar que entraríem al desembre, és a dir, a finals d'any, gràcies a les pluges del mes de maig i de mes de juny. Actualment, els pantans que s'abasteixen de l'aigua de la capçalera del Ter estan per sota del 25%. Sau està al 18,87% de la seva capacitat, mentre que Susqueda està al 22,97%. En aquest últim cas, és pràcticament la meitat. I ara parlem de Can Davant, anem cap allà, perquè s'ha fet una jornada tècnica sobre mobilitat en el marc de la Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible. En aquesta xerrada s'ha posat en valor alguns projectes d'èxit en mobilitat sostenible i col·lectiva i ha servit també per posar en comú noves idees per poder tirar endavant en el cas concret de la comarca. En una comarca com el Ripollès, on el transport privat és encara imperant i dominant, costa trobar opcions i alternatives per fer la mobilitat més sostenible. Per això, des de l'associació Líder Ripollès, Gest Bisaure i l'Ajuntament de Can Davant s'ha volgut organitzar una jornada tècnica per impulsar idees de transport sostenible, conscients que en entorns rurals és una tasca difícil. És complicat deixar de tenir un vehicle per moure't i per anar a treballar, perquè a vegades els desplaçaments no combinen amb la mobilitat de vehicle públic o de vehicle compartit. Sí que a vegades amb nosaltres ara ens plantejàvem de plantejar el mateix que s'està fent amb el bicibús, que de fet Canvis en Cadena ho està intentant promocionar, de moure's en bicicleta per anar a treballar, depèn de quins polígons. El bicibús és una iniciativa que intenta impulsar que els més petits vagin conjuntament amb els adults a les escoles en bicicleta almenys un dia a la setmana. A hores d'ara la iniciativa s'està portant a terme a l'Escola Joan Maragall de Ripoll i a la Mestre Andreu de Sant Joan de les Abadesses. El model s'ha exposat en aquesta jornada i també s'ha parlat de mobilitat elèctrica compartida i de com es repta a la comarca. D'haver-hi tants vehicles, hi ha problemes fins i tot per aparcar, a vegades, depèn de quin barri, amb tanta concentració de vehicle al carrer.
Per tant, hem d'anar buscant alternatives. I el que comentàvem del cotxe elèctric compartit, que ja s'està fent una prova a sí. Sant Joan de les Abadeses, pot ser un dels camins, no l'únic, pot ser un dels camins. La baixa densitat de població, entre altres factors, no ajuden a bastir alternatives competitives de transport compartit o sostenible, però des de les institucions volen seguir lluitant per fer un gran canvi en la mentalitat de la gent. Queden 3 dies perquè comenci la tardor, avui som 20 de setembre, el 23 comença la tardor, però a la tornada de la publicitat els parlem ja de temes de Nadal. Fins ara. Segona part del Comarca Informatiu. Gràcies per seguir amb nosaltres. La Fundació MAP ja té la mirada posada a les dates nadalenques i és que ja ha presentat les propostes de lots de Nadal d'enguany. Sota el lema Grans Històries per Compartir aquest Nadal, es confeccionaran lots amb productes del territori o també elaborats per altres organitzacions socials. Encara queden més de 3 mesos per Nadal, però no hi ha temps a perdre per tenir-ho tot a punt. La Fundació MAP ja ha presentat els catàlegs de lots de Nadal d'enguany, adreçats a empreses i entitats compromeses amb les persones i el territori. Sota el lema Grans Històries per Compartir aquest Nadal, la Fundació MAP presenta lots variats amb productes de la zona i també elaborats per diferents organitzacions socials d'arreu de Catalunya. Al final, l'objectiu que hi ha darrere d'això és donar feina a persones en situació de vulnerabilitat i discapacitat. És Grans Històries perquè el que volem és captar empreses compromeses també amb els mateixos valors i el que trobareu aquest any és 6 propostes de lots diferents que van entre els 25 euros als 85, però també fem lots a mida. Nosaltres fem unes propostes però també donem l'oportunitat a partir de 10 lots a fer-los a mida. El muntatge dels lots va a càrrec d'un ampli equip d'usuaris de la Fundació MAP que l'any passat en van confeccionar gairebé 2.000. Una xifra que preveuen igualar aquest any. Totes aquelles empreses que reservin els seus lots abans del 27 d'octubre gaudiran d'un 5% de descompte i hauran d'escollir si volen recollir-los o que els portin a l'empresa, amb un cost addicional. El pròxim 1 d'octubre és el Dia Internacional de la Gent Gran i del Ripollès. Des del Ripollès, una de les comarques més envellides de Catalunya, ja s'està treballant també en un projecte pensat per i amb la gent gran. El Consorci de Benestar Social està al capdavant de la iniciativa i l'objectiu és que aquesta prova pilot s'allargui als 365 dies de l'any. El Consorci de Benestar Social del Ripollès està treballant en una nova campanya marcada en el Dia Internacional de la Gent Gran que se celebrarà el pròxim 1 d'octubre. L'objectiu és donar valors als coneixements i experiències de les persones grans i com els anys són la millor veu de l'experiència. Per això estan buscant persones que vulguin exposar les seves lliçons de vida amb els veïns i veïnes del seu municipi. I el que volem fer amb aquesta campanya és donar a conèixer els sabers i les experiències que la gent gran avui en dia té. Llavors volem que siguin els protagonistes durant el mes d'octubre, fent diferents tallers a diferents municipis arreu de la comarca, on siguin ells els protagonistes i ens puguin compartir els seus coneixements i els seus sabers a partir de, bueno, de diferents coneixements. Per exemple, tenim gent gran que ens farà un taller de fusta. Per exemple, ens ensenyaran com fan les espàtules de fusta o d'altres que ens explicaran a fer un oli de calèndula, doncs seran els protagonistes de la diada i ens ensenyaran els seus coneixements. El Ripollès és una de les comarques més envellides de Catalunya. Sempre, però en aquest cas encara més, ha de ser una prioritat que es treballi per i amb la gent gran. Aquest projecte és un projecte molt enriquidor, jo crec que se senten importants i jo crec que és una mica el que volem, no volem
que se sentin gent gran, que fins i tot la paraula sona malament, sinó que se sentin involucrats en els projectes socials que estem duent a terme, en aquest cas des del Consorci, que jo crec que molta feina s'està fent, molt ben feta, i jo crec que treballar d'aquesta manera és una manera d'empoderar la gent i que la gent se senti participa de tots els esdeveniments que fem des del Consorci. Els tallers es realitzaran durant la primera quinzena d'octubre. La campanya porta per títol Persones grans, grans mestres, perquè se'ls ha de reconèixer els 365 dies, més enllà d'aquest primer d'octubre, que marcarà un inici per continuar treballant amb i per tots ells. La Unió Esportiva Can Davano i el Club Esportiu Abadesenc disputaran aquest cap de setmana el primer derbi ripollès de la temporada. Els dos equips es veuran les cares al municipal Camp de Banolenc en la segona jornada de Lliga de Tercera Catalana. Els locals volen el primer triomf del curs, mentre els santjonins buscaran el segon consecutiu. Jornada 2 de Lliga Tercera Catalana i ja arriba el primer derbi ripollès de la temporada. Unió Esportiva Camp de Bànol i Club Esportiu Abadesenc es veuran les cares al municipal de Camp de Bànol a les primeres de canvi, tal com ja va passar l'any passat. Els partits entre aquests dos conjunts són sinònim de gols, polèmica, tensió i bon joc. Els locals venen de deixar-se dos punts a la recta final al Camp de les Preses i esperen poder donar una alegria a l'afició amb el primer triomf del curs, així com lamenten que el calendari els torni a posar els derbis a les primeres jornades. Molt bé, m'espero el millor Abadesenc de com sempre, no? Vull dir, jo crec que és un dels equips millors de la categoria, tant com a plantilla, com a jugadors individualment, com a equip que competeix molt bé, no? Crec que és dels equips que, perdó, si no és el millor, és dels dos o tres millors que competeix més bé a la categoria. Per més bé que arribis, ningú arriba en un moment òptim, no? Ni un equip ni l'altre arriba en el millor moment de la temporada, per dir d'una manera, no? Perquè tots estem començant. Crec que és negatiu per tot, i així ho hem fet saber, perquè creiem que és que ja no és el primer any, vull dir, ja és el segon any o el tercer que passa, no? I és perquè la federació s'esforça molt poc amb que això no passi. Els santjoanins, per la seva banda, van vèncer el santjoanenc per 3-2 en un maig molt disputat i arriben al derbi amb bona dinàmica i una setmana més de preparació. Els nous fitxatges van decidir el duel de la jornada inaugural i tenen ganes d'endur-se els 3 punts de Camp de Bànol, fet que fa anys que no succeeix. Jo el que dic sempre, el calendari, tots juguem contra tots, no el podem triar bé ara, l'hem d'acceptar ara i a partir d'aquí pues, anirem a Camp de Bànol, a mirar de sumar 3 i a seguir treballant. Aquest pròxim dissabte, a les 4 de la tarda, el municipal de Camp de Bànol s'omplirà de gom a gom per veure el primer derbi de la temporada de Tercera Catalana. Els dos equips tenen objectius ambiciosos i volen sumar 3 punts per arrencar forts la competició. 25 jugadors formats a la FEC Vall del Ter formen part de la plantilla de l'Abadesenc i del Camprodon per aquesta temporada, una xifra que celebren des de l'entitat i que evidencia la bona salut amb la qual compta la Fundació. Un cop acabada l'etapa formativa, cada jugador pot escollir el seu futur i enguany tots 25 juguen a l'equip més pròxim al seu poble. La FEC Vall del Ter va néixer l'any 2015 amb la voluntat de promoure el futbol formatiu a la comarca i garantir un futur als clubs del Ripollès. Ara el projecte ha anat molt més enllà i ha incorporat altres disciplines com el bàsquet i el patinatge. 7 temporades després es veu reflectida tota la feina de la Fundació. Actualment, 25 jugadors formats a l'entitat formen part de la plantilla del primer equip de l'Abadesenc i el Camprodon. Una de les primeres coses que teníem clares quan es va muntar la Fundació FEC Vall del Ter era que, primer de tot, teníem de promoure que hi hagués esport en aquest àmbit geogràfic, no? I el segon, i molt important, que teníem de nutrir els dos patrocinadors, els dos equips patrocinadors que teníem en aquest àmbit geogràfic, per una banda el Camprodon i per una altra banda l'Abadesenc, no? El teníem de nutrir de jugadors, que era una de les mancances que hi havia en aquell moment.
Després de 7 anys haver aportat 25 jugadors, que aquesta setmana passada hi haguessin 25 jugadors inscrits en les actes per jugar al partit, doncs és un orgull molt gran per la Fundació. La Fundació dona carta blanca a cada jugador quan acaba l'etapa formativa per escollir el club santjoaní o el Camprodoní per seguir jugant a futbol. La majoria de jugadors escollen l'equip més pròxim geogràficament parlant. El jugador quan acaba l'etapa juvenil pot triar on va jugar. És lliure. Si en nosaltres està fins a 19 anys, perquè ens entenguem, i en el moment que passa a sènior, ell pot escollir on vol anar a jugar en cada moment. Les circumstàncies s'han donat de que, excepte una excepció, tota la resta havia estat, tothom havia anat al seu poble fins ara. I ara, en aquests moments, aquesta excepció ja ha tornat al seu poble, en conseqüència, tria molt el fet o es valora molt el fet, suposo, per part dels jugadors, de jugar en el seu poble, en l'equip del seu poble. No? Les xifres evidencien que l'efecte Vall del Ter funciona i entre els reptes de futur hi ha el de continuar treballant per formar jugadors de qualitat que en un futur siguin el present del Camprodon i de la Badesenc. Els hem explicat aquests dies als informatius. Ripoll està celebrant la Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible, és un dels municipis que s'ha adherit a aquest tema. I ahir veiem a l'informatiu com agents de la policia local se n'anaven a l'escola, en aquest cas era l'escola Salesiana, però s'estan fent els tallers a totes les escoles de primària de la capital ripollesa, i ens preguntàvem, tothom té clar com s'ha de circular la mobilitat, on han d'anar els patinets, les bicicletes? I com que tenien dubtes, els hi volem plantejar de seguida al cap de la policia local de Ripoll, el senyor Francesc Campayo. Bona nit, benvingut. Bona nit. Hi ha moltes preguntes que de seguida posem sobre la taula abans. Ja ho saben, que hem de fer un cop d'ull a la previsió del temps. Torna la rutina amb ulleres noves. Aprofita la promoció de Garriga Òptics. Muntura més lents antireflexants per 69 euros. I no et perdis res amb les teves noves ulleres. Garriga Òptics, des de 1888, al vostre servei. Com si fos un restaurant a la carta, hem tingut molts plats a escollir, des del punt de vista meteorològic, les últimes hores. Hola, què tal? De fet, el matí ha començat amb aquesta pluja més abundant i insistent, intensa fins i tot a les comarques de la Costa Brava. Aquesta tarda ja han estat més ruixats isolats i molt locals, molt capriciosos els que hi ha hagut, però tot just a hores d'ara aquestes pluges i tempestes s'estan acabant de retirar de moltes comarques. S'ha de dir que demà ve un altre front que, sobretot durant la tarda, farà que hi hagi un cel més ennuvolat, però amb més vent, vent de garbí, que anirà bufant sobretot a les comarques de Girona. De fet, demà al matí ja tindrem aquest garbí. El que bufa allà i toca els nassos aquí, com diuen a l'escala. Doncs aquest vent que farà que hi hagi més mala mar ja a la Costa Brava. De moment, demà al matí, amb una temperatura que no ha de variar respecte avui, per tant, serà fresqueta, sobretot a les comarques del Pirineu. Mireu a la Seu, 10 graus de mínima, 11 graus a Ripoll, però vaja, tampoc refrescarà gaire més que no pas avui. Demà al matí, amb pocs núvols, els que hi haurà seran bàsicament prims, es tornaran a veure els deixants de condensació dels avions, de ben segur que per les xarxes socials tornaran a sortir els cunyats i les cunyades, i demà al matí alguns núvols una mica més gruixuts a les comarques de Lleida, també a la Catalunya central. Podem dir, per exemple, que al nord d'Osona es formarà el que es diu la barra de Ponent, que es veurà des de la Garrotxa, per exemple. Però de moment, demà al matí, temps una mica més tranquil. Demà a la tarda, doncs més núvols. Aniran entrant des de Ponent, des de les comarques de Lleida, i rapidíssimament, demà a la tarda, el cel es taparà gairebé a tot Catalunya. Demà ja amb les primeres pluges, a mitja tarda aproximadament a les comarques de Lleida, i arribaran alguns ruixats també a les comarques de Barcelona i de Tarragona. Però remarquem, ruixats fugaços, no serà una gran quantitat d'aigua, i a les comarques de Girona, bàsicament, el que encara quedaran seran els núvols més prims i també més vent. S'ha de dir que allà, a Girona, demà el vent de Garbí o de Ponent, per exemple, entre la Garrotxa i el Ripollès, bufaran amb més insistència. És un vent més eixut, per tant, farà pujar la temperatura, sobretot a les comarques gironines i barcelonines. 27, 28, 29 graus demà a la tarda. També demà a la tarda, mentre no arribin aquests núvols, a Lleida també 29 graus de màxima, un ambient molt suau. I torna a refrescar en vista el divendres. De fet, arriba un front que farà que hi hagi núvols al Pirineu, alguna nevada, poca cosa, no es podran fer baixades.
al Pirineu i algun ruixat entre les comarques de Girona i Barcelona, com dèiem, més fresca. I el dissabte ja no refrescarà més i el que farà és un bon sol. Per tant, el cap de setmana el temps serà idíl·lic. Torna la rutina amb ulleres noves. Aprofita la promoció de Garriga Òptics. Muntura més lents antireflexants per 69 euros i no et perdis res amb les teves noves ulleres. Garriga Òptics, des de 1888, al vostre servei. Si ara els hi fessin l'examen de teòrica del carnet de conduir, si l'aprovarien. Nosaltres no volem fer això ara, però sí que, com els explicàvem, aquesta Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible ens porta preguntes de la gestió del dia a dia de la mobilitat. A vegades en podem parlar de diferents variables, des del preu de la benzina, però en aquest cas en concret volem parlar de la circulació, més aviat, dels vehicles, que cada cop té diferents actors. Patinets, per exemple, segurament són l'última incorporació, per això ens acompanya el cap de la policia local de Ripoll, el senyor Campayo, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Anem per pams, eh? Patinets no sé si és el que genera més confusió a hores d'ara. No, hi ha diferents coses que generen confusió, però els patinets sí que és cert que la gent circula per les voreres, que no es pot circular, s'ha de seguir la circulació dels vehicles, i també circulen, travessen els passos de vianants, que no es pot creuar, perquè és per vianants, i llavors hi ha la confusió que també passa amb les bicicletes, que les bicicletes també han de seguir la circulació dels vehicles, excepte quan el carril bici els porti a una vorera. Hi ha uns trams que ja estan delimitats i senyalitzats, que són compartits. Això es diu tram compartit, no? Llavors poden passar les bicicletes i els vianants. Si no és un tram compartit, les voreres són pels vianants. No són ni per estacionar els vehicles, ni per bicicletes, ni pels patinets. És a dir, les voreres, en cas que no s'indiqui el contrari, exclusivament per gent que va a peu. Exacte, a peu i cadires de rodes, sí. Són situacions peatonals. Els vehicles de mobilitat personal, que bàsicament simbolitzem amb el patinet d'alguna manera, s'ha de portar casc? S'ha de portar casc, sí. És obligatori per ordenança, sí. I aquí a Ripoll no es poden portar fins a 16 anys. Està limitat fins a 16 anys. O sigui que hi ha altres poblacions que a 14 es poden portar, però aquí a Ripoll és a partir de 16 anys. Per tant, si veiem nens que aquests dies van a col·le amb patinet... Si és un patinet elèctric, no el poden portar. Perquè també és diferent si és elèctric o no és elèctric. Sí, evidentment. Si té motor, perquè ens entenguem. Si és amb motor o sense motor, sí, correcte. Aquests patinets dels nens poden portar-lo i és... Això sí que s'assimila més a peatonals. És diferent. El patinet elèctric per la calçada, no sé què s'indiqui el contrari, que hi hagi... que faci de bici perquè ens entenguem. Sí, sí, ha de seguir la circulació normal de la via. I si en tenim una davant i anem conduint, santa paciència? Sí, hem d'esperar. Que si hi ha un ciclista, hem d'esperar perquè hem de deixar un metre i mig, llavors hem d'esperar per poder-lo adelantar, si no, no es pot adelantar. Però això no ens genera problemes, eh? Jo no he vist problemes amb això. Els problemes sempre són els trams compartits. Quan els patinets passen, per exemple, pel carrer Sant Pere, que és un carrer que està prohibit, al carrer Sant Pere no poden passar ni patinets ni bicicletes. Al centre sí que poden entrar, als altres llocs, però tot el que és el carrer Sant Pere, que és el de les botigues, perquè ens entenem, no?, que surt de la plaça Sant Eudald, aquest està totalment prohibit. No poden entrar ni bicicletes ni patinets, i aquí sí que n'hi veiem i n'hem de sancionar sovint. I aquest és l'únic punt on està prohibit anar amb... Sí, prohibició total aquí a Ripoll és l'únic punt de prohibició total. Entenc que és molt estret, hi ha molta gent. Sí, és un carrer que està previst per les botigues i llavors només poden entrar a fer càrrega i descàrrega en determinats horaris i és peatonal totalment. I, clar, en aquests trams compartits, entenc que el vianant se l'ha d'avançar també per l'esquerra d'alguna manera, no sé, tot i que els vianants també a vegades anem amb el mòbil i no estem del tot al cas. La bicicleta o el patinet ha d'anar amb compte, perquè, per exemple, el mestre Guix, doncs aquest és compartit, no? Llavors ja el carril bici, quan estàs a l'ambulatori, ja et fa passar pel mestre Guix. Doncs allà s'ha d'anar amb precaució, però esclar, per no atropellar cap vianant, evidentment. Ara dèiem, els patinets d'aquesta situació, en el cas de les bicicletes, deia que s'aplica pràcticament el mateix, també entenc que és obligatori casc, i hi ha limitació d'edat? Les bicicletes és obligatori casc als menors, als majors d'edat és optatiu, però sí, és preferible sempre portar el casc. Però no... amb el patinet sí que ens poden posar sanció, amb la bicicleta no? Amb majors no. Els majors no. El que passa és que tots coneixem gent que ha caigut en bici i tots ens han explicat, vaig caure en bici, vaig tenir sort del casc, que se'm va partir, això ens ho han explicat segurament a tots els que estem ara veient el Telenotícies, no? I llavors la gent que va en bicicleta, hi ha aquest punt, de
bona velocitat, els cotxes a una altra. No sé si dir por de si em poso aquí a la calçada, a l'asfalt, aviam què em passarà. Com que a dintre el poble és tot 30, llavors ja no genera problemes de que les bicicletes vagin a poc al patinet. El que sí que genera problemes és quan surten les bicicletes a la carretera, és clar, la gent vol anar més ràpid, i llavors té més pressa per avançar. Però tot el que és a dins el casc urbà no en genera cap problema. La gent s'espera i passen i ja està. El que sí que genera problemes són les bicicletes que van per les voreres, la carretera Barcelona, el carrer Progrés, passen tot a la vorera amb bicicleta o amb patinet. I això està prohibit totalment. I tampoc poden anar pel pas de vianants, que com el seu nom indica... De vianants, la bicicleta has d'agafar, has de baixar de la bicicleta i atrevessar el pas de vianants. Excepte quan el carril bici va pel costat del pas de vianants, com és el pont d'Olot, per exemple, doncs allà sí que el carril bici passa pel costat i allà es pot passar circulant en bicicleta. Si és un pas de vianants tradicional, s'ha de baixar de la bicicleta, atrevessar-lo i tornar a pujar, perquè és peatonal. I en el cas dels cotxes, els vehicles tradicionals, velocitat a 30 a tot el municipi? Sí. Sí, sí, no es pot anar més de 30? No, aquí s'ha d'anar a 30 fins allà on estem nosaltres, que és el Mas d'en Bosch, i cap a la Vallaneda, que llavors és a 50, quan ja surt de la població. Però tot el que és dintre la població és a 30, sí. I sempre en aquests trams compartits, dèiem, la paciència, i en zones, per exemple, Plaça Gran, que és la mateixa alçada, la mateixa superfície, tenen prioritat els cotxes en el tram que està marcat amb asfalt, entenc. A l'interior del casc urbà té prioritat els vianants, ja està senyalitzat. Ja hi ha una senyal que és blava, que hi ha uns vianants i uns nens que juguen. I llavors vol dir que si tenim un vianant davant ens hem d'esperar. Sí, en aquesta zona vol dir que hi ha reducció de velocitat i a més que ens hem d'esperar si hi ha vianant, sí. Té preferència al vianant totalment. De fet, ja el codi de circulació sempre dona prioritat al més dèbil, no? Sempre el vianant és més dèbil, sempre és la prioritat. O sigui que hem de cedir sempre els vianants i els bicicletes i monopatins i el que trobem sempre. Però, a més, en el casc urbà és reforçat perquè està senyalitzat específicament com a prioritari de peatonal, zona peatonal prioritària. I també, pensant en la zona interior, es posaran moltes sancions, perquè hi ha aquests lectors de matrícules, sí, que era el punt on, no sé si dic que la normativa potser és una mica complexa, per si algú no hi està acostumat. Sí. Què s'aplica en aquest punt en concret? Perquè hi poden passar cotxes que han de respectar el pas dels vianants que ara comentàvem, però tenen uns tempos, no? Sí, per entrar al casc antic doncs es va establir que es havia d'estar un mínim de 3 minuts. Per què? Perquè si no la gent feia servir per creuar. Agafaven el carrer Vinyes allà als Salesians i creuaven fins al pont d'Olot, o agafaven el pont d'Olot i creuaven fins a la plaça Gran, no? Doncs per no haver de donar, com que ja sabem que Ripoll és radial, s'ha de donar tota la volta, no? Per evitar la volta, doncs es feia això, aquest escurçament de la via, no? Es va prohibir i s'ha d'estar, si entres a l'interior, més de 3 minuts i menys de 45. O sigui, això està previst per anar a fer un encàrrec, per anar al banc, per anar a les botigues, no? I si no, tenim la zona taronja, que s'ha de tenir en compte que amb 20 cèntims hi podem estar-hi 80 minuts, perquè la primera hora és gratuïta. Llavors, posant això, molta gent no ho sap, posant 20 cèntims pots estar 80 minuts, que és molta estona. I zona taronja en tenim a tota la radial de Ripoll. N'hi ha tot arreu. I després també en zona urbana, el tema dels mòbils, que o sigui, és una de les sancions que marcades de 6 punts, que fa mal 6 punts, la gent ha agafat consciència, perquè també és veritat que no es pot fer ni parat el semàfor en vermell, no podem treure el mòbil. No, el mòbil no es pot manipular quan s'està conduint. Ni estigui parat el vehicle, ni estigui en semàfor, no es pot manipular. El que passa que aquí dintre no en veiem molts, parlant amb mòbil. No és una de les infraccions que més denuncien. En qualsevol cas, ja per acabar, si haguéssim de dir les infraccions més habituals que es troben o que més passen aquí, és a dir, els pecats que cometem els ripollesos en aquest sentit, quins serien? La majoria estacionar sobre la vorera, entrar al casc antic a l'hora restringida, que és a partir de les 4 i quart de la tarda, llavors, a 3 quarts de 5 ja ha d'haver sortit tothom, entren a la tarda o entren a la nit, i això sol ser gent de fora, gent que ve de visita i no ho saben i entren. S'ha de remarcar el que hem dit altres vegades, que el 80-85% de persones que sancionem són de fora del municipi, que no són d'aquí. Què vol dir això? Això vol dir que la gent de Ripoll coneix la norma i ho fa ben fet, no? I qui és el que infringeix? La gent de fora, que ve de visita el cap de setmana, que ve de fer de viatjant, que ve d'escarregar caixes, i són els que estacionen sobre la vorera, són els que més infringeixen. Però la infracció estrella que tenim és la d'entrar al casc antic, perquè estan menys de 3 minuts o més de 45, o entrar amb hora restringida, o el que dèiem ara, estacionar sobre la vorera, són les que més posem. Doncs aquesta és la situació. Ara estàvem parlant, fet aquesta classe pràctica, si volem dir-ne així, a motiu de la Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible.
setmanes, així funcionen? La gent pren consciència? És un gota a gota que acaba calant? Mira, això és un procediment que a trànsit sempre s'ha fet, no? Inclús el Servei Català de Trànsit ens va manant campanyes, que són setmanals, que ens diu aquesta setmana toca fer radar, aquesta setmana toca fer seguretat passiva, aquesta setmana toca fer mòbils, aquesta setmana toca fer semàfors. Llavors ens ordenen per setmanes, perquè ells tenen estudiat que si fan campanyes específiques, doncs funciona millor que no fer cap campanya. Llavors aquestes campanyes no les poden fer molt llargues, perquè també són molt... són més cansades, no? I les fan una setmana per donar als mitjans de comunicació i per veure, llavors ens demanen els resultats a tot Catalunya, avaluen el resultat tant de policies locals com de Mossos d'Esquadra, i ells fan uns estudis de mobilitat. Això ja ho fa el Servei Català de Trànsit, permanentment. A més, la Unió Europea ara mana aquesta setmana, que és la que l'hem estat fent tota la setmana, sí, que s'acaba divendres, i nosaltres fem classes a les escoles, intentem fer tot el que podem, fem controls de radar, fem controls de seguretat passiva, que és el cinturó, fem controls de diferents, tot el que ens ordenen, no? I és una setmana perquè la gent agafi consciència. Tampoc els hi pots dir permanentment que estàs en campanya, perquè llavors la gent ja estaria tan permanentment en campanya que no atendria, no? Que és normal, per pensament. Doncs esperem que aquesta pedagogia des de la televisió també acabi funcionant. Francesc Campayo, cap de la policia local de Ripoll, gràcies per haver vingut. Doncs gràcies a vosaltres. Nosaltres ho deixem aquí, els deixem ara amb la resta de la programació de la televisió del Ripollès. Bona nit.